10. 10. Cinc, 4, 3, 2, 1. Som-hi. Esquerra 3 per dintre, aguanta. Dreta 1, per dreta 2. Esquerra 3. Dreta 1 frenant. Per esquerra 3, a favor. Per dreta 3. 20. Esquerra 1, tanca 2. 1, tanca 2. Per dreta 2. Per esquerra 3 per dintre. Per esquerra 3. Per dreta 3. 20. Esquerra 1, tanca 3 per dintre. 1, tanca 3 per dintre. Dreta 1. Per esquerra 1. Dreta 3 a humida. Esquerra 3 per dintre. Per dreta 2, tanca 4 no per dintre. Voltant, esquerra 2 per dintre. Esquerra 2 per dintre. Dreta 1 molt llarga. Esquerra 1, 50. Dreta 3. Per esquerra 3 a humida. Per dreta 3. Per esquerra 2, per dreta 3, per esquerra 3, per dreta 4. Esquerra 3 aguanta, per dreta 3 molt llarga. 50. Esquerra 3 llarga aguanta, per dreta 3. 10. Esquerra 3. Dreta 2, humida molt llarga, 2 humida molt llarga. Per esquerra 3, per dintre quadre. Situa dreta 3 frenant molt, dreta 3 frenant molt, per esquerra 3 sobre pont. Per esquerra 3 per dintre. Esquerra 3 a fundeta. Dreta a fundeta. Per dreta 2 molt llarga. 10. Esquerra 2 per dintre, 20. El pots frenar molt, per dreta 3. 10. Esquerra 2 per dintre bona. 20. Esquerra 3 per dintre. 20. Esquerra 1 per dreta 3, molt llarga, tanca 4. 3, molt llarga, tanca 4. Esquerra 2 per dintre, frenant molt. Per esquerra 3 per dintre, aguanta. Per dreta 5. Dreta 1 frenant molt. Per esquerra 3 per dintre, aguanta. Per dreta 2. 20. Dreta 1. Per esquerra 2. Per dreta 3 frenant molt. Per esquerra 4 sobre pont, molt llarga. Dreta 2 a humida. 20. Esquerra 3 per dintre. Dreta 3, tanca 4 molt llarga, a la sortida bon. Tanca 4 molt llarga, a la sortida bon. Esquerra 2, tanca 3. Per dreta 3 per dintre. 3 per dintre. Esquerra 3 per dintre. Dreta 1, 5 va, per dreta 4. 10. Esquerra 3 per dintre 8. Frenar per dreta 4. Esquerra 2 per dintre aguanta. Per dreta 2 per dintre. Esquerra 1 sobre pont, ojo tanca 3. Ojo tanca 3. Dreta 1 tanca 2, 5 va. Dreta 3 sobre 2, 10. Frenar molt per esquerra 4 sobre pont, no per dintre. Dreta 1, 10. Esquerra 3
31 vots, 20. Situa dreta 3 bona, per esquerra 2, per dreta 2 llarga, per esquerra 1, 10. Frenant molt per esquerra 3 per dintre, dreta 1 tanca 3, 1 tanca 3, per esquerra 1, per dreta 2 situar, per esquerra 3 per dintre, per dreta 3, per esquerra 3 per dintre, per dreta 3, esquerra 2, dreta 3, per esquerra 2, tanca 4 per dintre, esquerra 2, tanca 4 per dintre, per dreta 3 situar, dreta 4 molt llarga per dintre, 4 molt llarga per dintre, esquerra 1 per dintre 20, dreta 2 molt llarga, al principi bota, 20, dreta 3 per dintre 20, esquerra 3 molt llarga per dintre, per dreta 2, dreta 2, 10. Ara senyal resant per dreta 3 frenant molt, per esquerra 3 sobre pont, 3 frenant molt, per esquerra 3 sobre pont, per dreta 2, per esquerra 4 situar, per dreta 4, dreta 1, per esquerra 3 per dintre, per dreta 1, 10, esquerra 3 per dintre, per esquerra 3 per dintre, 10, dreta 3, per esquerra 1 per dintre, esquerra 1 frenant molt, per dreta 4 per dintre, per esquerra 3 per dintre, esquerra 3 per dintre, 50, resant recta, esquerra 3 molt llarga, seguida d'esquerra 3, frenant molt per dreta 3, 10, esquerra 3 per dintre, 30, situa dreta 3 per dintre, per esquerra 3 per dintre palla, esquerra 2 per dintre, per dreta 2, situa dreta 2 per dintre, resant esquerra 2 per dintre amb fe, esquerra 2 per dintre amb fe, situa dreta 3 per dintre palla, per esquerra 3 molt llarga, dreta 2 situar, per dreta 2 20, esquerra 3 per dintre situar, dreta 3 molt llarga, 20, resant esquerra 1, 50, aquesta és aquella, resant 10, frenar molt per esquerra 3 per dintre, per dreta 3, per esquerra 3 per dintre, per dreta 1 situar, dreta 3 al pilona, 10, 3 al pilona, 10, esquerra 3, 3, 50, frenar molt per dreta 2, tanca 3 per dintre, 2, tanca 3 per dintre, per esquerra 3 per dintre palla, resant situar dreta 2, frenar molt per dreta 3, 20, esquerra 3 per dintre, 3 per dintre, 20, dreta 3, 10,
dintre, per dreta 1, frenant molt, per dreta 3, per esquerra 2, per dreta 3, 10, esquerra 3, per dintre, aguanta, per dreta 5, dreta 5, 10, esquerra 3 per dintre, per dreta 3, per dintre 5A, per dreta 4, 4, per esquerra 1, per dreta 1, per esquerra 1, per dreta 2, o completa, frena molt, per esquerra 3 per dintre, per dreta 1, 5A, per dreta 3 per dintre, per esquerra 3, esquerra 3, per dreta 1, frenar molt, per esquerra 3 per dintre, situa per dreta 1, seguit de dreta 4, un seguit de dreta 4, esquerra 3 per dintre, aguanta, dreta 3, 10, esquerra 4 per dintre, aguanta, dreta 3, resant esquerra 1, 10, esquerra 2 per dintre, dreta 2 situa, frenant molt per dreta 5, frenant molt per dreta 5, per esquerra 1, per dreta 2, per esquerra 1 per dintre, frenant molt, per dreta 3 llarga, esquerra 2 per dintre, esquerra 1 per dintre, aguanta, dreta 2, per esquerra 2 aguanta, dreta 2 molt llarga, frena molt, per esquerra 3, molt llarga, frena molt, per esquerra 3 per dintre, 10, esquerra 2 per dintre, 10, dreta 2 frena molt, per esquerra 3 per dintre, 2 frena molt, per esquerra 3 per dintre, per dreta 1, esquerra 2 per dintre, 10, frenar molt per esquerra 5, 10, dreta 1 situar, per dreta 2 per dintre, frenar molt, per esquerra 3 per dintre, aguanta, per dreta 3 per dintre, per esquerra 3 per dintre, 10, frenar molt, per dreta 5,